Passa, passa. Ja ets dins del Barça reservat. Portes molts papers aquí sobre Sí, porto papers. de la taula. S'ha d'anar documentat, sempre. Perquè Papers que acreditin. si no ets un indocumentat. I no volem indocumentats. A veure, un moment, va, primer saludem, hem de ser educats. Què tal? Passeu al Barça reservat, episodi 39. I atenció, perquè en aquest episodi ha tornat Oriol Domènech, ha tornat al Barça reservat. No, és que feia molt que no venies, Oriol. Molt, sí? Sí. Ja t'hauria fet, mira, jo uns aplaudiments t'hauria fet. Sí que feia massa que no Un venies. plaer sempre estar aquí. L'Oriol Domènech Jo si puc, amb el Xavi Campos i el Bernat Soler i els seus papers. L'Oriol Domènech, que a més ha vingut, faré un petit avançament, però ara no farem encara el que m'estaves explicant aquests dies. Vens a parlar de Mercato del Barça, D'un jugador especialment. d'un jugador especialment. És que l'Oriol triga 2 segons en explicar-te les coses, o sigui, prou, perquè ja estaries dient el nom. Tu porta el tempo. Vens a parlar d'un jugador molt concret del Barça, Mercato Fitxatges, d'aquest Barça de Hansi Flick. Ara de seguida en parlem. Però abans, aquí al Barça reservat ja sabeu que fa dies que sempre de tant en tant agraïm perquè la gent ens explica coses, ens envia missatges directes a Twitter i Instagram, sobretot més Instagram que Twitter, o te'ls trobes, al Bernat, que es troba molta gent i expliquen coses. Però és que a més aquests dies hem rebut una carta. O sigui, m'ha fet molta il·lusió rebre una carta. Una carta a Catalunya Ràdio. Una carta és un sobre de paper que s'envia per un... Ho dius pels joves, no? Sí, que s'envia per Mira, una una cosa carta. que se'n diu correu, que és un senyor que com els que porten els paquets d'Amazon, però et porten... Però només una carta vol dir un paper. I hi ha un paper que hi ha coses escrites. Sí, això és la carta. No és ni un WhatsApp, ni un correu Res, senyora electrònic. Laia Tudel, Barça reservat. Remitent? No, sense remitent. I Això és de i amb programa l'adreça. top, eh? Això ja és top, eh? Rebre una Amb carta. l'adreça, o sigui, ja sabeu, si preferiu, sou més nostàlgics o més romàntics, fins i tot de carta, també Avinguda Diagonal 614, arriben les cartes, Barça reservat, i dins hi ha un full on és una carta, ja no és manuscrita, ja seria massa, sinó d'ordinador, on hi ha una persona que ens explica coses. Fins a 5 coses diferents del Sucoses? Barça. Sí, força. Home, El que passa... És normal que no sigui manuscrita. Però per què? Perquè podíem identificar? O Però perquè... què ho han fet? Home. Retallant lletres de paper de No, diari? tenia vist moltes pel·lícules. No, escrit a ordinador i l'han imprès, ja està. Escrit a mà, podria saber qui l'ha escrit. Què va, però home, Ja però has quanta de gent hi ha al portar món? Perits aquí per... No, ni això. Perits cal·lígrafs. Sí, però ni això, mare de Déu. Tu. Bé, però Bé, el cas es és pot que explicar explica alguna cosa? No, perquè encara l'acabem de rebre i, per tant, abans d'explicar-ho al Barça reservat s'han de contrastar les coses, però són sucoses. Tenen a veure, mira-la, amb persones del Barça. Amb persones del Barça, de l'entorn de Joan Laporta. N'hi ha una molt divertida, Però no l'ha vist, pobra de tu. Bé, doncs el cas és que hem rebut aquesta carta i ens fa molta il·lusió. Ja sé quina dius. Bé. Sí, quan les tinguem, evidentment, contrastades, o com a mínim que nosaltres demanarem més informació, doncs ho explicarem aquí al Barça reservat, evidentment. És un Barça reservat on normalment... que les cartes són benvingudes, Oh, i tant! Nosaltres encantats. Hi ha els missatges i que t'expliqui la gent coses, que normalment són coses del Barça, al voltant de la porta, institucionals. És en castellà, aquesta sobretot carta. de futbol. El Campos s'ha quedat atrapat a la carta. No, veig que hi ha cinc informacions. Sí, 5 gossips. Sí. S'han de confirmar. s'han de- Alguns d'aquí no gaire. Ja veurem. L'últim, per Si exemple. passa o no l'últim, exacte. L'últim és un d'ells. D'aquí Ja he 3 fet una setmanes, un mes, consulta... sabrem. Amb l'últim ja he fet una consulta, encara no me l'han acabat de dir. Bé, potser sí, potser no. Bé. El cas, el que anava a dir, que aquí també hem parlat de bàsquet, per exemple. Parlem d'handbol amb el Ramon Salmurri i de bàsquet. I de bàsquet volia recordar que al mes de gener, vam explicar al Barça reservat que Joan Cubells havia sondejat l'opció de Joan Penyarroia per substituir Grimau, en un moment en què va passar una petita crisi al Barça de bàsquet al mes de desembre. Des del Barça ens van assegurar que Cubells mai havia pensat en Joan Penyarroia, que ell només pensava en Grimau per ser l'entrenador. I bé, i així ho vam dir també. Però, mesos més tard, Grimau no segueix i el seu substitut ha estat Joan Penyarroia, perquè Joan Penyarroia sempre ha estat la primera opció que ha tingut Josep Cubells al cap perquè fos l'entrenador del Barça. Tant és així que fa un any, quan li proposen a Roger Grimau ser entrenador, la gent que ens assegura gent del voltant de Josep Cubells i de l'àrea de bàsquet, vaja, que la intenció que tenia Josep Cubells
i que ens diuen que així va ser, era la de posar sobre la taula Roger Grimau que fos, li donar-li l'opció de que fos el segon entrenador de Joan Penyarroia. És a dir, formar un equip de Joan Penyarroia més Roger Grimau. Joan Penyarroia estava al Baskonia, no? Fa un any. Sí, és l'últim Que equip van que fer va fora tenir. mitja És l'últim temporada. equip que va tenir, exacte. I en aquella conversa, en aquella reunió, doncs, se li va plantejar segurament al tècnic del Barça aquesta opció i, evidentment, que ell fos el primer equip. I Roger Grimau entenc que davant l'opció i el somni de poder ser el primer equip tu i entrenar i dirigir l'equip del club dels teus somnis, doncs, evidentment, va optar per aquesta opció. Però el que vull dir, i que quedi clar, és que aquesta opció de Joan Penyarroia en el cap de Josep Cubells, efectivament, ja la tenia des del principi. Per tant, ara ens trobem en una temporada on l'entrenador de bàsquet és qui sempre ha tingut al cap Josep Cubells, que és, com diu ell, el president de bàsquet del Barça, i que l'entrenador de futbol, Hansi Flick, doncs és l'opció que volia el president del Barça, Joan Laporta. Veurem com va aquesta temporada. Per cert, del bàsquet... És a dir, que decideixen els tècnics, eh? Bé. Notis la ironia. Bé. Com passa el Madrid? Com Doncs passa al final són els que prenen decisions, l'última decisió. Que ho faci el Madrid no... No vol dir que El Madrid estigui bé, tampoc li va evidentment, malament, eh? Ja, A veure, algunes Champions tenen, Vull dir que sí, mira. Doncs fitxem a Florentino i que vingui directament ell a dirigir el Barça. Bé, escolta, de bàsquet, aquests dies que he escoltat a l'Ernest Macià que està explicant que Ricky Rubio segurament doncs, acabarà marxant del Barça i fitxant per la Penya, també el Xavi Ballesteros, el Trias en Rol, el Tot Costa, el Jordi Trias, el Sentia, fins i tot parlant de Ricky Rubio, explicant que no l'havien vist somriure, que tenien ganes de que tornés a somriure jugant. Per cert, potser quan esteu veient o escoltant aquest capítol ja s'ha produït aquesta marxa de Ricky Rubio i ha fitxat per la Penya. Doncs bé, és cert que Ricky Rubio aquesta temporada diríem que no ha tingut l'aterratge i l'entrada al vestidor blaugrana que ell li hauria agradat. No per ell, personalment, no pel jugador, per Ricky Rubio, sinó perquè hi ha hagut jugadors dins del vestidor del Barça que no l'han rebut amb els braços oberts, a Ricky Rubio. Jo quan m'ho explicaven, clar, jo des de fora no ho entenc perquè penso, ostres, si t'arriba un crack, no?, que et pot ajudar a guanyar, però un vestidor d'elit, hi ha molts egos, hi ha molts jugadors, no molts futbolistes, molts jugadors en aquest cas, que suposo que el veien arribar com una estrella i potser ells, de la seva posició, no sé, eren detriment del seu joc, dels seus minuts, de la seva importància dins de l'equip. L'aterratge de Ricky Rubio va desajustar una miqueta l'harmonia del Barça, els equilibris. Una mica semblant al que va passar amb Pau Gasol. Sí. Exactament mitja la mateixa temporada, història. i clar, és difícil d'encaixar les rotacions. Hi ha jugadors que perden minuts i els jugadors, com tu dius, els esportistes professionals acostumen a ser un punt egoistes. I també és una pressió per l'entrenador, perquè t'arriba un jugador de màxim nivell però que potser físicament no està al mateix ritme i tampoc no el pot fer jugar menys del que tu vols per la pressió que tens. Vull dir, fer a mitja temporada encaixar un Ricky Rubio i un Pau Gasol per l'entrenador no és fàcil i per l'equip tampoc. Doncs perquè no. Els jugadors no és que creguessin que Ricky Rubio sigui mal tio, perquè és tot el contrari, però potser sí que veien que l'arribada d'ell podia fer que l'equip anés a menys que en lloc d'anar més. Doncs alguna cosa d'aquestes pensarien segurament, perquè vaja, això és el que ha passat. No dic que aquest sigui el motiu, per si no segueix Ricky Rubio al Barça, però vaja, que l'ambient amb què s'ha trobat aquesta temporada ha estat aquest i que esperem doncs, que si juga al Barça perfecte, si es queda al Barça i si va a la Penya i torna a somriure, com deien el Trias en Rol al Tot Costa, doncs encara millor. A veure, un moment, que acabo de rebre un WhatsApp, no, és una trucada de la Ruth Vilà de WhatsApp. A veure, Ruth, que vol entrar al Barça reservat. Ruth, em sents? No em funciona el WhatsApp. A veure. Ruth. Sí que hi soc, diu. No. Espera, Ruth, mira, penjo, torna a trucar. Espera que li dic, torna a trucar. O si no, trucaré jo. Vaja, obrim la carpeta Mercato? Home, i tant. Amb l'Oriol Domènech. El Campos també té una mica de Mercato, Fem primer el Campos i després l'Oriol? Home, l'Oriol té un Mercato Potent. més potent que el teu? Doncs primer el teu i així... Per això. Deixem el que De fet, el que us explicaré és rematar una història que ja vam deixar dibuixada la setmana passada. La setmana passada vam explicar que Sergi Roberto havia rebut una trucada d'un club campió d'Europa. Sí, és veritat, que ens vam fer el joc. I no vam dir quin, no. Perquè no podíem dir-ho encara, però aquesta setmana ja sí que podem dir-ho. És un club campió d'Europa al segle XXI. Ara ja fa uns quants anys, a principis del segle XXI. El Porto.
al Porto a través d'Andoni Subissarreta, que sabeu que és el nou director esportiu, el president és Vilas-Boas, nou president del Porto, el nou director esportiu és Subissarreta, que té relació amb Vilas-Boas del Marsella, si no m'equivoco, i veient que la situació de Sergi Roberto amb el Barça no s'acaba de definir, explicaves al Tot Costa aquests últims dies que amb aquella oferta amb un asterisc a principis d'agost que li poden fer marxa enrere si no poden inscriure a la Lliga per qüestions de fair play, Sergi Roberto no acaba d'estar decidit. Tampoc no té clar exactament què farà, li agradaria anar a Anglaterra, no descarta quedar-se al Barça, i una de les trucades és la del Porto i d'Andoni Subissarreta per anar a jugar a la Lliga Portuguesa i a la Champions, perquè el Porto és un equip Champions. Ara, com vas dir en el cas del Girona i del Sevilla, de moment Tampoc seria el Porto aquest perfil de club. Que prefereix tenir-ho guardat a un calaix. Home, però són clubs... Sí. I Girona i Sevilla? Ja. Ostres. A nivell econòmic no arriben al que podria cobrar el Barça o en algun club de la Premier que pugui jugar a Champions o pugui aspirar a estar a la part de dalt. A mi els projectes esportius em semblen molt interessants, però clar, cadascú... Ara, jo també pensava en Sergi Roberto, la seva carrera, que va entrar de nen al Barça i seria ideal que acabés al Barça. Home, és que Seria tan bonic. això dels One Club Men cada cop costa més de trobar, Jo crec que el del Barça l'últim que recordo és Puyol, no? Perquè ni... no, Busquets està a Inter Miami. Sí, no. I Xavi, ni Iniesta... Però ara cada cop serà més complicat, perquè jugues allargant molt més la carrera. Hi ha aquests mercats d'Aràbia, que són molt tentadors. Clar, per fer un any guanyes una pasta, doncs... Mira, espera, que em truca... Fas l'últim atracament, digueu. Exacte, més clar. És com ho coneix el món del futbol. Doncs la primera píndola de Mercato i abans de la segona, ara sí que em truca la Ruth una altra vegada. A veure, Ruth, què tal? No, escolta, no funciona aquest WhatsApp. Avui no hi ha cobertura al reservat. Ruth, no passa res. Ja ho tornarem a intentar més endavant. No passa res. Si no, un altre dia. A veure si després de... Ja poses l'altaveu? Ja poses l'altaveu? Sí, sí que el poso. Va, obrim mercat... Tenim periodisme per periodistes. Sí, sap greu, Periodisme per periodistes, que sempre és interessant. Però obrim mercat amb l'Oriol. A veure, ens ha parlat d'un nom, dius, d'un nom concret. Correcte. No em diguis el nom abans, però digue'm per què aquest nom, què té aquest nom d'especial? Bueno, és un jugador amb el que confia molt Hansi Flick i que diríem que dels possibles fitxatges del Barça és el que està al seu del primer de la llista. Hansi Flick l'ha posat com a prioritat. Hi ha noms que són de l'òrbita d'Eco, secretaria tècnica del Barça, però dels que han sortit n'hi ha un que és el que vol Flick sí o sí. O sigui, de la llista de Hansi Flick, potser és una llista curta, jo crec. Et diria que és molt curta. Que potser té un nom. Potser. I com a molt en tindria dos. Un. Perquè Hansi Flick li han dit que pot fitxar molt, molt poc aquest any. Que no ens flipem, Hansi Flick. Posició? Tota una banda. Tota una banda? Sí. Carriler? És un jugador que va començar d'extrem, després va passar de lateral i ara juga amb un 4-2-3-1 més endavant. O carriler amb una defensa de 3 centrals. Vull dir, qualsevol lloc que t'imaginis a la banda dreta hi pot jugar. Banda dreta? Sí. Diem el nom, no, ja? Home, sí, perquè segur que hi ha gent que diu, ja sé qui és. Qui és? Jeremy Frimpong, internacional holandès, 23 anys, i que ve de fer 2 anys espectaculars al Bayer Leverkusen. Jo recordo fa uns dies que el David Bernabéu va treure aquest nom, que deia que el Barça era un dels noms que tenia sobre la taula. Doncs sí, efectivament és un dels noms, però no és que sigui un dels noms, sinó que és el nom que vol Hansi Flick. Per diverses raons. Per quines, a veure? Una, perquè volen que Lamine Yamal tingui un substitut, i Flick no veu a Rafinha. 2, perquè Flick jugarà 4-2-3-1, però també hi haurà partits que jugarà amb 3 centrals, per tant necessita un jugador polivalent que et pugui jugar de carriler en el cas que juguin 3 centrals, et pot jugar a lateral dret i et pot jugar d'extrem en el cas que no pugui jugar a Lamine, tot i que també a Lamine li volen posar una mica de pressió. El preu, aquí hi haurà un preu, perquè aquest jugador va renovar, em sembla que a principi de temporada passada amb el Leverkusen fins al 2028, i aquest jugador pot sortir per 40-50 milions, que és un preu bastant alt. Però bueno, és una pasta. A veure quina Eurocopa acaba fent, també, per això, clar. Suplent, de moment. Amb la selecció holandesa, sí. Ha sortit a jugar. Amb el Leverkusen sí que ha sigut una peça important,
Però bueno, per la polivalència, per la qualitat, per la joventut, té 23 anys. És molt vertical, no? A mi... Sí, és una mica el futbol de Flick, que ell sempre... Sí, exacte. El que no m'encaixa és que, clar, ve a jugar en un espai similar al de Lamine Yamal, que... Sí, però jo crec que des del club, i això és un tema més de secretaria tècnica, volen que Lamine tingui un bon substitut. Algú que li pressioni, que no s'adormi perquè és molt jove. És que d'altres coses Lamine no hauria de jugar els 50 o 60 partits que es poden jugar aquesta temporada. I si recordeu, quan amb el Bayern el Flick sí que era més de 4-2-3-1 i tenia 4 extrems. Vull dir, perquè ell vol que els dos jugadors de davant que siguin, i tots de molta qualitat, perquè tenia Gnabry, tenia Koeman, en aquella època tenia Perisic, que era molt bo, i l'any que guanyen la Champions fitxen a l'Leroy Sané del Bayern, del City. Sí, el Bayern va pagar 50 o 60 milions. Vull dir que aquestes dues posicions de 11 i de 7, com les coneixem aquí, les vol tenir doblades i de molt nivell. Frimpong, És l'opció... El nom que ha posat sobre la taula Hansi Flick. Aquí hi ha un tema de diners, perquè el Barça també vol... 40-50 ara mateix sembla impossible, el Barça també vol Nico Williams per la banda esquerra, evidentment aquests dos jugadors no podran venir els dos. Ja, però a mi em sorprèn Nico Williams-Frimpong, em llenço de cap a Nico Williams. Sí, però aquí hi ha un tema. Jo crec que Nico Williams serà un pèl més car de traspàs que Frimpong. Nico Williams, allà a l'Atlètic, deu estar cobrant una fitxa, jo crec que bastant més alta que Frimpong a Bayer Leverkusen. Vull dir que jo crec que l'operació Nico Williams, econòmicament, jo no sé si el Barça està capacitat per portar-la a terme. Però aquí tot depèn del que venguin també aquest any, de la regla aquesta 1-1. Sí, de molts condicionants, però aquella prioritat del mig centre ja ha passat a tercer nivell. Jo crec que mig centre vindrà seguríssim, però que serà d'un perfil baix. Sí, serà un jugador d'aquests, un que sí com fa 2 anys, que sigui molt potent físicament, però que no sigui de primer nivell mundial, crec. Bé, doncs aquesta és la petició que ha fet Hansi Flick. M'agrada aquest retorn d'Oriol Domènech per parlar de Mercato. Queden pocs reservats abans de les vacances d'estiu, però si tens més Mercato, doncs... Rascarem a veure aquest mig centre per on poden anar els tiros. Ara! Bé. Això és que ja tens alguna coseta. No. Sí, ja té alguna coseta i suar-la, que ja cosifica. No. Has donat ja moltes pistes, Mig centre segur, perfil baix... Perquè no hi ha diners. Comparació amb Kessier... Ja té 2 o 3 candidats segurs. Que tingui bones cames. Diumenge el club de la mitjanit es cascaré. La veritat que no sé. Va, deixem que el club de la mitjanit o el tot costa, que si no se'ns enfada el tot costa. També, el tot costa també deixem que treguis el nom del mig centre. Periodisme per periodistes. Avui, què? Periodisme per periodistes serà una de les parts del que explicarem ara i que té a veure amb l'espai Barça i amb la polèmica constant que genera l'espai Barça. En aquest cas, al voltant del tema de l'arquitectura, perquè tenim els arquitectes catalans, diré que en peu de guerra. L'altre dia parlàvem del món de la construcció, doncs avui us parlo dels arquitectes. És a dir, els arquitectes estan ara mateix amb les urpes així davant de l'espai Barça. No els agrada com està fent les coses al Barça, i això es va posar de manifest molt clarament en un col·loqui que hi va haver el dilluns 17 de juny. Per cert, després he de fer una correcció de dates de tots aquells esdeveniments que tenen a veure amb l'entorn del Barça. Això me n'he recordat ara. El dilluns 17 de juny es va fer un col·loqui organitzat per una organització que es diu, una associació que es diu Arquitectes per l'Arquitectura, de la qual en formen part arquitectes de molt reconegut prestigi, i en aquest col·loqui es debatia l'espai Barça des d'un punt de vista arquitectònic. En aquest col·loqui hi van participar per part del Barça la vicepresidenta Maria Elena Fort, Lluís Moya, que és l'arquitecte encarregat director de tot l'espai Barça, per part del club. Hi havia també l'exdirectiu Gabriel Masforroll, que és empresari, i hi havia 2 arquitectes, un Daniel Mòdul, que havia estat regidor de Barcelona, i Òscar Tusquets, que és una de les figures més importants que hi ha de l'arquitectura catalana. I a la platea, doncs, una 50ena d'arquitectes i de gent relacionada amb el món de l'arquitectura. Apartat periodisme per periodistes. Aquest era un col·loqui sí, dirigit als arquitectes, però que va arribar a mans de coneixement d'alguns periodistes que van voler-hi anar. Bé, doncs no sols... Però va arribar perquè els van convidar. Perquè els va convidar a Arquitectes per l'Arquitectura, perquè això no ho organitzava el Barça, ho organitzava aquesta associació. Aquests periodistes, que són, diré els noms, Anaïs Martí i Roger Saperes,
De La Vanguardia i RAC1. Van anar allà i no els van deixar entrar. Van dir, i per què no els deixen entrar? Doncs perquè el Barça, en aquest cas la persona de comunicació que hi havia, els va vetar l'entrada, va dir que no podien entrar, que allò era un acte per arquitectes, i ells van dir, ja, però és que això no ho organitza el Barça, això ho organitza una associació que ens ha permès venir. I van dir que no podien entrar, i de fet aquesta persona va dir als organitzadors que si els periodistes entraven, els representants del Barça marxaven i no feien el col·loqui. Bé, davant d'aquesta situació, ells van optar per no entrar, per no crear cap tipus de conflicte, amb una situació que al cap de 24 hores es va esdevenir com a ridícula, que és que Arquitectes per l'Arquitectura, al seu canal de YouTube, va penjar íntegra l'hora i mitja de col·loqui. No és la primera vegada més que això passa, oi? Clar, amb la qual cosa l'hem pogut veure tota, l'hem pogut analitzar... Però és que no entenc el problema, de veure, insisteixo, no entenc el problema. Mira, el Barça el que diu, jo és que no sé si serveix d'explicació, el que diu que és que ells els conviden a un acte, que els conviden per mail, a un acte que els diu que no hi haurà premsa. I que no hi haurà premsa i que llavors quan són allà ells doncs van a un acte on no hi haurà premsa i que només es parlarà amb tècnics, però un cop ets allà i hi ha premsa i diuen que entrin, no li veig el problema. He de dir que fins i tot els periodistes van mostrar-se disposats a entrar deixant gravadores, ordinadors fora, simplement anar-hi d'oients, i no hi va haver manera. Però insisteixo, la situació es converteix en absolutament ridícula quan al segle XXI, any 2024, una cosa pública et penses que no es coneixerà. Això només passa amb actes o ha passat amb actes de l'Espai Barça, no ho entenc. És que tens alguna cosa a amagar? No ho sé. Perquè després hem vist, ja et dic una cosa, després de veure aquesta hora i mitja de vídeo, és pitjor, o diria, va ser més violent els comentaris que es podien fer de les persones que hi havia allà que no pas del que hauria pogut ser la presència de la premsa. Sí, perquè més enllà d'aquesta anècdota que ara expliquem i que forma part de la nostra sèrie Periodista per Periodistes i que explica una mica, jo crec que un estat de nervis una mica fora de lloc per part d'algunes persones, l'acte en si va ser molt dur. És a dir, els arquitectes... Contra el Barça, Sí, els arquitectes que van intervenir, insisteixo, noms reconeguts, per començar el d'Òscar Tusquets, es van mostrar molt crítics amb la manera que ha tingut el Barça de desenvolupar aquest projecte, que va començar amb un concurs arquitectònic internacional que van guanyar els japonesos de Nikken Seikei amb el despatx català Pasqual Eusió, que després va incorporar-se en altres despatxos, però és que, esclar, ara aquest projecte l'està portant enginyeries. Que hi ha gent que diu que això és el futur, i que avui en dia les grans obres les han de fer enginyeries, que tenen arquitectes també, però els arquitectes de tota la vida el que reclamen és que una obra emblemàtica de la ciutat de Barcelona l'ha de firmar un arquitecte, com en el seu moment Francesc Mitjans va firmar el Camp Nou, que va ser una obra singular i única al món. I ara es queixen, i ho podem llegir, per exemple, en una revista que edita aquesta associació, que això no tindrà cap tipus d'autoria reconeguda per part d'un arquitecte, que és una cosa prou important al Camp Nou, que no és un edifici d'oficines, com perquè no tingui un nom d'un arquitecte. No? I això és el que sobretot recriminaven en aquest cas a la directiva del Barça, a l'Helena Fort, i a l'arquitecte que dirigeix l'Espai Barça, Lluís Moya. Jo també et dic una cosa, i això ja és una collita meva, és a dir, jo no sé si Maria Elena Fort, com a vicepresidenta de l'àrea social, però que s'encarrega de moltes coses, ha d'anar i s'ha d'exposar a tota aquesta mena de col·loquis, perquè allò era una cosa molt tècnica, i amb l'arquitecte Lluís Moya, que té prestigi, que és reconegut i que ja s'explica prou bé, potser ja hauria pogut lidiar i torejar bé aquelles crítiques, però clar, es troba la Maria Elena Fort allà enmig d'aquella pluja, perquè insisteixo, va ser bastant intensa, va haver-hi un arquitecte, que és l'arquitecte que està fent el nou estadi de Newell's Old Boys, el club d'origen de Messi, que va dir, bueno, esta directiva es muy coherente, porque hace con el Camp Nou lo mismo que hizo con Messi, que por no gastarse 4 duros o 2 duros, pues hacen las cosas mal. Clar, ja els posaven en comparació amb la gestió de la marxa de Messi. Va ser molt incòmode, jo diria que fins i tot va ser violent, està penjat aquest streaming, es pot trobar, va ser violent, jo crec que va ser molt agressiu, va ser un col·loqui d'on jo crec que els representants del Barça en van sortir
dolgut segurament, però és que ara mateix aquest és l'estat d'ànim que hi ha en el món dels arquitectes catalans, que no estan gaire contents amb com està fent les coses el Barça respecte al Camp Nou. Això de les dates que volies dir, canvi de data? Sí, no, que com que us vaig dir la setmana passada que Víctor Font faria la seva roda de premsa el 17 de juny, i el 17 de juny no la va fer, la nova data que donen és 27 de juny, és a dir, dijous de la setmana que ve, avui que gravem Van traient al cap a poc tot diferents persones del que es diu l'oposició, i això posa una mica neguitós al club, ja ho explicarem en un altre Barça reservat, moviments que fan per saber què passa amb tota aquesta gent que va sortir. Hi haurà molts candidats, d'aquí 2 anys. Precandidats, veurem quin arriba a candidat i que arriba a ser candidatura, perquè has de recollir firmes i aquí queda molt i has de posar diners, també, que costa. És el que sempre dic, el que és increïble és que tal com està el Barça i que hi hagi tanta gent que vulgui entrar. Home, perquè el Barça que lògic no és. Però a més es nota aquest ambient preelectoral, es nota a tot arreu, perquè fins i tot en aquest acte dels arquitectes hi havia Gabriel Masforroll, que va ser crític amb la directiva del Barça, ja no pel tema Camp Nou, sinó per tot, i la vicepresidenta Fort va dir, jo no sabia que venia un acte electoralista, i van tenir una mica de picabaralla allà entre tots dos. Mira, el Ramon Salmurri avui no ha pogut venir al reservat, però sí que em va explicar una cosa que està relacionada amb això que deia dels nervis al club. L'últim partit del Barça Atlètic al Johan, es van sentir crits a Barça si la porta no, que últimament el Johan... Hi havia tensió a la llotja. Últimament al Johan s'escolten sovint aquests crits i això és el que posa nerviós a la porta. Quan s'ha sentit a Montjuïc de seguida s'ha emprenyat molt, es va emprenyar molt. Però no hauria de posar-se nerviós venint d'aquí venen. Veu d'un sector molt determinat, una mica dels ultras, no? Més ultra, dels aficionats més ultres que hi ha al Johan, però de tota manera... Això sempre fa mal. No agrada. Johan i a Montjuïc. Sí. A Montjuïc ve d'unes persones concretes de l'Agrada d'Animació. Sí. El perfil seria similar. Sí. Doncs bé, en aquest partit del Johan, l'últim partit, fins i tot, es va emprenyar tant que una persona de confiança propera a Joan Laporta va demanar al camp, quan va acabar el partit, els jugadors van dir saludem a l'afició. Hi havia Carlos Busquets, que fa de delegat per coordinar-los una mica, i just els jugadors se n'anaven a aquella zona on hi havia aquests aficionats... Sempre acaben allà. Sempre. Doncs va rebre indicacions des de la llotja d'aquesta persona que li va dir que no vagin a saludar aquells aficionats d'aquella zona. I es veu com, hi ha unes imatges, de fet, es veu que Carlos Busquets fa no, marxem ja cap allà. O sigui, saluden només mig camp i llavors els atura i se'n van i ja no saluden a aquesta part de l'afició. Bé. Per aquesta persona, que jo només dic... La persona que li demana això a Carlos Busquets. Sí, qui és? Hi ha diferents candidats. Això és una pregunta que ens fas? Sí, us faig la pregunta. Però l'hem de contestar o l'hem d'anar pensant? Clar, anem jugant. Has esgotat el temps del Barça reservat. Si en vols més, busca'ns en un altre episodi.